érem de fulles d'heura arrelades a la pell. Varus, que no venten. Sempre a l'abast del somni. Per això ens trobàrem aquell vespre dins els lliris de mar. Papallones blanques naixien del vesc. Paraules d'escata bullien tarongines en el llit de roser, enmig de la platja dormida. Algues vermelles nuaven els somriures. Un ple d'aire de nit.